Benvinguts al meu canal de streaming de Twitch i avui parlar de, del podcast de Lectura Esponja i avui vull començar a parlar sobre la meva primera vegada quan et sents com un nen, de conèixer com ets, quan tenies parelles, si m'agradava o no m'agradava, quan vaig començar el meu camí a independitzar-me. Vaig com era quan era nen, i jo quan vaig començar a ser nen, jo vaig enterar-me més o menys quan tenia entre 8 o 6 anys, quan, quan jo ja vivia a Sant Quirze, i una vegada que allà tenia els meus veïns, tenia amics però pocs, però bueno, jo a l'escola me'l recordo molt perquè per exemple feia fulbet i era un divendres i jo abans d'entrenar anava a la cuina a agafar xocolata i tots rient, I bueno, jo me'n recordo molt de que un dia, quan vaig arribar de Bellaterra, del grup d'escoltes de Bellaterra, vaig arribar i bueno, em vaig trobar que, que havia algú que es movia i però què és això? No, que la meva mare diu, no, és que això es mou. I bueno, ho miro i dic, era un gos. Seria com aquell que es veia en la pantalla, era aquell gos. I dic, ostres, em vaig posar molt nerviós i al final vaig estar molt content, em va agradar i tots estàvem pel gos. Al final, al meu pare, que no li agradaven els gossos, després es va morir, pobret, ja tenia 18 anys així, i bueno, ara es deia, si no he dit el nom, es deia Fox. I ara tinc un altre que es diu Jackie. Com és? Un bitxon maltès. Encara que veieu aquí, és molt més guapo, però els bitxons maltès són així. I bueno, disfrutar molt, i bueno, és molt carinyós. Bueno, em costa molt que faci cas, però bueno, sí, però bueno, se l'estima molt. I ara el que us vull parlar és com em vaig conèixer. Bueno, mira, em vaig conèixer des que vaig mirar el mirall i em vaig dir fora estigmes, vull lluitar com soc, tant que m'agradi com que no, la meva manera de descobrir-me va ser així, mirant al mirall, sortir al carrer i lluitar molt i estar com estic ara. Sempre he anat sol a tot arreu, sempre m'he fet ballet com a persona, i m'he anat coneixent com a persona,
en tots els àmbits de la vida, doncs tenir una educació que també m'han ajudat molt els meus pares i tota la meva gent del voltant. He guanyat molt però, per tota la gent i ara no tinc molts amics, no tinc molta gent, però sí que em vaig és com el retrat de tens pocs amics però tu has de ser un amic per tu mateix i els pocs que tinguis doncs, gaudir-ho quan estàs amb ells doncs, realment que és un amic tant per escoltar o com dolent conversar de tu, que tu t'escoltis. A més, per mi és la meva manera de trencar estigmes en tots els aspectes. Pots tenir una relació amb 3 noies, però no va durar molt, però perquè no ens enteníem. No vull pues, explicar els motius de per què, perquè penso que no és bo, però sí que en el seu moment vaig disfrutar-ho molt. Vol estar bé i correcte, com sempre soc, i això. És el màxim que de l'experiència que he tingut. Jo, com considero una parella, crec que un ha de sentir amor, amistat i estar a la convivència diària un l'un a l'altre, respectant tant l'un i l'altre, i també convivència de casa, les tarees, si ell té amics i jo tinc amics, doncs, bueno, doncs, o si aquesta persona diu, bueno, no tinc cap problema que vagis amb els teus amics i jo amb molts amics a ella, doncs cap problema, però si hem de sortir alguna vegada per fer anar amb pilles amb els seus amics com els meus junts, tampoc. Vale? O sea, no seria ideal, però bueno, si la parella s'acorden, doncs extensar-me molt perquè vull que tingui èxit aquest directe d'aquest tuit, aquest streaming. Bueno, jo vaig descobrir que volia independitzar-me i viure sol perquè més o menys em sentia més o menys preparat al fet de que cada un ha de fer la seva vida i que els pares doncs, i arriba un moment que has de fer molt de temps que ho demanava i al final doncs ho volia i bueno, al principi, bueno, clar, com tot, costa molt, però em vaig anar a recrear-me, anar jo sol i, bueno, i a poc, bueno, doncs ja em sento més a gust, n'hi ha conseqüències i n'hi ha avantatges, pots fer més o menys el que tu vols, però sempre n'hi ha unes normes, però bé, molt bé. I la veritat és que estic molt content i va evolucionant. Moltes gràcies i espero que us agradi. Petonets!